La Federació Catalana de Motociclisme t'acosta aquesta setmana dues curses de les modalitats off-road. D'una banda, el motocross Clot de l'Infern, una de les darreres cites del Campionat de Catalunya de l'Especialitat, disputada al circuit d'Olvan. I de l'altra, el trial de Corbera, que va reunir a les classes de promoció i de nens, juntament amb les categories Open i de Femmes. El circuit d'Olvan, instal·lació molt propera a Gironella, es convertia en l'escenari del motocross Clot de l'Infern, una de les darreres cites de la temporada i decisiva pel desenllaç d'algunes de les categories. La cursa, organitzada pel Motoclub Baix Berguedà, reunia les classes MX1 amb Daniel Hernández a un part del títol, a més de les de MX100 i la categoria Iniciació. A la classe MX1, Daniel Hernández tenia a Olvan una oportunitat immillorable per convertir-se en campió de Catalunya i no va desaprofitar la possibilitat. Amb un pilotatge regular i eficaç, va mantenir-se a les places de podi a les tres mànigues disputades i va segellar el títol enduent-se el triomf a la cursa final. L'altre gran aspirant era Roger Ballús, qui, malgrat els seus esforços, no va poder vèncer en cap de les curses i el descompte final dels tres darrers millors resultats el van relegar a la segona posició final de la general. La primera màniga d'aquest motocross Clot de l'Infern se la va endur Albert Armengol, mentre que en el segon intent el triomf va anar a parar a mans de José Luis Martínez. Daniel Hernández, pilot del Motoclub Segre, s'assegurava el primer lloc de la classificació final després de vèncer en 13 de les 21 mànigues en les que ha participat aquesta temporada. Nil Arcarón, dominador absolut de la categoria MX100, va rematar un any esplèndid al Campionat de Catalunya, imposant-se a les dues mànigues per davant de Marc Pinyol, que el va sotmetre a una persecució incessant, especialment a la segona cursa. També va repetir a les classes d'honor Ander Valentín. Amb aquests resultats, Arcarón certificava matemàticament el títol d'aquesta categoria. El pilot del Motoclub Sant Celoni té encara la possibilitat de sumar un altre títol al palmarès d'aquest 2008, com és el de la categoria MX2, en la que també marxa líder. La propera i última cita de MX100 es disputarà a finals de novembre amb motiu del motocross de Fires d'Amposta. Tot i que encara manquen dues curses per a la finalització del campionat en la categoria Iniciació, la meteòrica trajectòria de Nil Pons li ha servit per sentenciar també el títol del seu grup. Pons va tornar a protagonitzar una escapada en solitari a Olvan per assegurar-se un còmode triomf a la primera màniga, per davant de Bernat Cortés i Salvador Ubach, qui va protagonitzar una interessant lluita amb Albert Girona per la tercera posició. Bernat Cortés va aprofitar l'abandonament a la darrera volta de Nil Pons, que es quedava per primera vegada sense puntuar aquesta temporada, per conquerir el triomf de la segona màniga i de rebot endur-se també la victòria final en aquest motocross Clot de l'Infern. L'acompanyarien al podi final Salvador Ubach i Gervasio Cañas. De tota manera, i malgrat aquest contratemps final, Nil Pons s'apuntava matemàticament al títol de la categoria Iniciació a dos curses pel final. Corbera acollia una de les darreres proves del Campionat de Catalunya de Trial. La localitat natal de la campiona del món, Laia Sanz, es va veure envaïda per un gran número de participants, ja que coincidien les categories Open i de Fèmines amb les de Promoció i Trial per a Nens. Les intenses pluges caigudes a tot Catalunya durant el cap de setmana van complicar el desenvolupament de la cursa i el pas dels pilots pel recorregut de zona. A la classe Iniciació, Àlex Borbala s'imposava àmpliament als seus dos competidors, amb una puntuació de 40 penalitzacions respecte de 114 d'Arnau Carrera, segon. La retirada d'Eric Miquel d'aquest trial de Corbera facilitava el distanciament de Borbalàs al capdavant de la classificació general. La categoria Levi va viure un resultat inesperat amb la victòria del segon de la general, Oriol Pi, amb aquest resultat, i la quarta plaça de Pep Vinyals se situa com a nou líder de la classificació.
A base 80, Venanci Vidal va seguir dominant la categoria en mà de ferro, imposant-se el sempre regular Marc Tubella. A promo 80, per la seva banda, el guanyador va ser Jaime Busto per davant d'Arnau Ferrer i Marc Ribas. La categoria base va tenir en els tres primers classificats el mateix ordre de la classificació general, amb Carlos Jordà primer, Xavier Foch segon i Javier Ávila en tercera posició. Tots tres pilots van finalitzar molt igualats pel que fa a la puntuació final, gairebé tant com els tres primers classificats de la categoria Open. Entre José Marcos primer i Ramon Plana tercer, tan sols van haver-hi 5 punts de penalització de diferència. Oriol Noguera guanyava la seva cinquena cursa de la temporada Promo 125. A més, els seus grans rivals Ferran Lluelles i Givert Sandrós van quedar quart i tercer respectivament. Resultats que afavoreixen que Noguera s'escapi des del capdamunt de la classificació general. La categoria màster va tenir en Òscar Salvador el vencedor final, després d'una gran lluita amb Nazario García i Adrià Albejano, els quals finalment Salvador es va imposar per 2 i 5 punts. Per últim, a Màster 125 i Elite no van donar lloc a la sorpresa, guanyant la cursa Pol Tarrés i Xavier León, respectivament. León, a més, es va beneficiar del mal paper del seu rival a la general, Carles Traviesa, que va finalitzar cinquè, un resultat que propicia la primera posició en solitari de León al capdavant d'aquesta classificació de la categoria Elite. Sofia Pedrosa i Carla Gómez van empatar punts a la classe Fèmines Base, mentre que Fèmines Open l'avançadora va ser Elisabet Solera amb 17 punts, pels 18 d'Alba Villegas. I a l'agenda del programa us destaquem les curses més destacades que celebraran properament. El 9 de novembre, Enduret a Torrelles de Llobregat. També el dia 9, Minimotos des del circuit d'Osona. I el 16 de novembre, Trial de Nens a Cal Rosal. I també el 16 de novembre, Motocross a les instal·lacions de Parc Motor Castellolí. D'aquí a dues setmanes ens tornem a veure per continuar repassant les millors curses dels campionats de Catalunya de motociclisme. No hi falteu!